Són els 250 manifestants de diferents col·lectius antitaurins i en defensa dels drets dels animals que ahir es concentraren davant la plaça de toros d'Inca. Protestaven per la correguda de toros de Miguel Avellán, Finito de Córdoba i Manuel Díaz, el cordobès, organitzada amb motiu de les festes patronals de la ciutat. És la sisena manifestació convocada pels antitaurins enguany a Mallorca i la que més suport ha tingut. L'aprovació al Parlament Català de la prohibició de les corregudes a partir de 2012 ha esperonat els seus detractors a les Balears.